chocolate, pero de aquest cacaulat, que es de cookies de vainilla, el trobo super random. Jo no m'atreveixo a provar-lo, l'Òscar suposo que sí. I com a novetat també he vist aquest cereal, els Oreos, que no sé què dir perquè crec que no m'agradarien, però són originals almenys. Ai, caricos, ja veieu que hem anat a comprar l'esclat, a fer la compra setmanal. O mensual. Se'ns ha anat una mica la pinça. Hem comprat com si vingués la Tercera Guerra Mundial. O com si vingués l'apagón. Com si vingués l'apagón mundial. Aquesta setmana. Perquè les coses que hem comprat tampoc és que... serveixin per molts mesos. No. Comprar molts congelats. Sí, bueno. Hem comprat molts congelats que ens feien falta. El congelat. Mira qui ha vingut. Mira qui hi ha. Hi ha l'El. Vés-lo a buscar. Agafa'l. Agafa'l. Oh, és l'El del Nadal. S'ho ha menjat tot el tio? Dóna-li mandarina, encara n'hi queda de mandarina. Vale, donem una miqueta de mandarina. Maco, tio, maco, maco. Que a l'Elf li agrada molt estar amb el tio, són molt amics. Acosta-li en el tio, el senyor Elf. Down the chimney, broad and black, with your...